El primer networking breakfast de Sarrià-Sant Gervasi ha tingut lloc al Col·legi de Metges. Des de l'Ajuntament volen que aquest tipus d'acte repeteixi periòdicament i sigui el lloc de trobada dels professionals i empreses del districte. Tenen una vocació fonamental, que és que empreses, persones, iniciatives que es produeixin en el marc d'aquest concepte del districte del coneixement puguin ser exposades en públic perquè el reste de persones que siguin interessades en aquest tema puguin conèixer experiències que fan empreses, que fan universitats, que fan escoles, que fan doncs, col·legis professionals, etc. En aquesta ocasió s'han presentat els resultats de l'estudi sobre l'activitat econòmica al districte. Aquesta anàlisi tenia com a objectiu veure quines empreses hi ha a la zona per observar-ne l'evolució en els pròxims anys i així detectar-ne les necessitats i els reptes. Que a vegades sembla que Sarrià-Sant Gervasi té fama de ser un districte residencial i, en canvi, fent l'estudi el que ens hem adonat és que hi ha molta activitat econòmica, hi ha 32.000 entre empreses i autònoms, no? I la segona conclusió, potser més important, és l'importància que tenen els serveis i la indústria intensiva en coneixement i, entre altres, per exemple, les creatives, les indústries creatives. La competició FES Lego League ha estat l'altre tema que s'ha presentat als assistents. Es tracta d'un concurs de robòtica que serveix per promoure les vocacions científiques entre els alumnes. El projecte del Districte del Coneixement té com a objectiu impulsar iniciatives en el sector acadèmic, sanitari i econòmic per tal de potenciar l'ocupació de qualitat al districte.